Bé, ara mateix la veritat és que bé, fa poc vam publicar que tornava a la Campa Llengua i ara estem fent totes les preparacions prèvies que després no se mos tiri temps damunt i estem amb això i també organitzarem a partir de gener una activitat un poc més petita cada mes i bé, estem amb aquestes coses. Bé, jo crec que el més important és que la gent, els joves, tinguem inputs en català de diferents bandes, de totes les bandes possibles. O sigui, que tu estiguis en el mòbil i vegis català, vagis pel carrer, vegis català, puguis anar al cine i vegis una pel·lícula en català, la ràdio, la televisió, com més inputs tinguis a la teva llengua, més l'estimaràs i més la normalitzaràs. En les nostres campanyes és vera que han rebut suport, tant això Correllengua com ara la campanya Llengua, però trobant que no basta donar suport a entitats que facin feina per la llengua, també s'ha de fer molta feina des de les pròpies institucions i estem veient que per ara no basta perquè estem rebent un petit retrocés en tema lingüístic, per tant això vol dir que la feina que se fa no és suficient. Bé, nosaltres ara vam fer el Correllengua, que també ens feia molta il·lusió que tornés, vam veure que havia tingut molt d'èxit, la gent estava molt il·lusionada i l'entitat va créixer tant en persones com en recursos i vàrem pensar que era bona idea que tornés a Campa Llengua, perquè a més mm, molta gent també ho demanava des de feia anys i molta gent durant el Correllengua també ens demanava una Campa Llengua i vam veure que realment la gent ho vol i ho necessita. Serà el 6 i 7 de maig, encara no se pot anunciar el poble, més o menys ja, ja ho estem parlant en diferents ajuntaments, però el que sí que està clar és que Joves sempre ha tingut un, un compromís en el poble on se fa la Campa Llengua, tant en comerços com a petites empreses del poble, i estem segurs que estaran supercontents. Sí, sí, bueno, això ens han dit moltes vegades que és una activitat que supos que la gent du molt de records i moltes experiències i tal, i el nostre objectiu és que aquesta gent en pugui seguir disfrutant, a lo millor no fins a les 5 i mitja del matí i després acampant, però en pugui disfrutar i fer una nova generació de joves que també s'ho sentin seu i de que d'aquí 20 anys duguin el seu fill o... Sí, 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 se faran activitats des del dissabte al matí fins al diumenge a migdia, activitats, tallers, xerrades, taules rodones i després també hi haurà un gran concert al vespre. Moltes gràcies a vosaltres.